aquest intern va agredir amb un altre intern. Vale? Li va fer una agressió, li va donar un cop de puny a un altre intern i, evidentment, pues, va portar al Departament de Sancionats, com qualsevol intern que fa aquest tipus d'agressions. I arran d'això, se li va aplicar un expedient disciplinari, se li va aplicar una sanció, no te puc dir quina sanció és, si eren 4 dies d'aïllament en cel·la, si eren un PP privació de passejos, és igual, una sanció, la que sigui. I al cap de, no sé, tampoc te puc dir si va ser 2 setmanes, 3 setmanes, un mes, el tio va retornar a cuina. Per què va retornar a cuina? Pues perquè el van demanar, l'home realment era molt treballador, era un bon treballador, però... En el cas de la cuinera, pues, evidentment a cuina no hi ha cap funcionari a dins, perquè no, és que no hi ha personal. Aquí a Mas Enric, per exemple, al carrer Major, és un carrer que els interns contínuament surten dels mòduls, van a infermeria, van a fer programes, van a l'escola, van a això, i no tenim funcionaris de carrer Major, que abans teníem. Què crea això? Una inseguretat al carrer Major, perquè tu veus pululant. De fet, hi ha hagut incidents, baralles, perquè potser un que veu l'altre que no, que té problemes, bom, hem tingut baralles al carrer Major d'interns, perquè clar, no hi ha seguretat. S'han volgut estalviar a funcionaris de carrer Major, doncs què passa? Problemes al carrer Major. Els mòduls amb 100 i pico interns, 2 funcionaris. Jo he estat al mòdul 4 amb 2 funcionaris tot l'estiu passat. No, ella en aquell moment en concret estava sola i em sembla que va entrar un moment el cap de cuina, que era l'agressor, la va portar a una càmera i a partir d'allà. Perquè la resta d'interns havien sortit a fumar, ¿vale? Sempre tenen 10 minutets, vull dir, jo no estic a cuina, però més o menys els veig perquè quan passo per allà els veig allà fumant. A més, tots som dels mòduls, ens coneixem tots. És normal que no hi hagi cap funcionari? És que no hi ha funcionari. No és normal, és que t'estic dient que no és normal tampoc que no hi hagi funcionaris de carrer Major, que no és normal que no hi hagi, que en un mòdul de 100 persones hi hagi 2 funcionaris o 3, que és la dotació mínima en un mòdul de 100, aquí tenim mòduls de 118, 120 interns, la dotació mínima hauria de ser 4 funcionaris, la mínima, i la mínima estem en 3 i gràcies. I jo, si vols que et digui, perquè coneixia l'intern, l'he tingut bastant temps, jo per mi la seva motivació és que era un home dominant. Jo crec que va arribar a un punt, ell, que no li agradava que el manessin, i va dir, tu ja no me mandes més. Per mi, eh? Jo no estic a dins de la càmera ni sé el que ha passat allà. Perquè evidentment no hi ha hagut, me sembla que no hi ha hagut agressió sexual, ella estava vestida, jo la vaig veure amb ella, i crec que no hi ha agressió. No hi ha un tema d'agressió sexual. És un tema, per mi, que conec a l'intern, que l'intern era un home dominant, i que suposo que estava fart de que el manessin. I va arribar a un punt que va dir, tu ja no me mandes més. No, la intenció no és que vingui la consellera. La intenció és que la consellera avui mateix hauria d'haver dimitit, i el secretari general. Tenim una mora a sobre de la taula, vull dir, les seves polítiques de contenció zero, de buenismo, de tots són tercers graus, de que aquí tot el món és bueno, això no. Treballem a una presó, I a dins de la presó sí que és veritat que hi ha gent que es pot reinsertar, i molta gent, gràcies a Déu, molta gent se reinserta. Jo conec molts interns que he vist al carrer i estan treballant, i me n'alegro molt per ells, i la feina que fan els funcionaris és aquesta, per la reinserció. Nosaltres no som torturadors com ens venen allà. No, que s'ho tregui la gent del cap. Nosaltres no som torturadors. És més, aquí som psicòlegs, bombers, infermers. Jo parlo amb el meu mòdul. Jo estic ara al mòdul del mòdul 7 de violadors, però jo he estat al mòdul 6, que de delictes de sang. Jo parlo amb els interns, i els interns em diuen, si aquí los psicólogos son ustedes, don Miguel.